Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes a aquest programa especial de la xarxa de comunicació local amb motiu de la 9a edició dels Premis Circòlica de Circ de Catalunya. Guardons creats el 2010 per visibilitzar les arts circenses, crear circuits i reconèixer els espectacles de qualitat vistos i fets al nostre país. Us saludem des del BOR Centre de Cultura i Memòria, on en breus moments començarà la gala Nit de Circ, una de les cites ineludibles del sector. Aquest any, la trobada anual del circ català estrena escenari i presenta novetats. Circòlica coprodueix per primera vegada un muntatge de circ titulat Under Història sota terra, que veurem tot seguit. I a més s'ha ampliat el nombre de guardons amb dues noves categories, millor entrada de pallassos i millor trajectòria. Aquest any, 44 propostes de 34 companyies opten als 11 guardons. Us deixem, doncs, amb aquest muntatge que dona el tret de sortida a la nit del circ, Under, un muntatge per a tots els públics, que proposa un recorregut fantàstic per 6 ciutats. Cal gaudir-ho. Fins ara. Us informem que aquesta gala està sent gravada en directe per la xarxa de televisions locals. Bon espectacle!
Dios. ¿Puede bajar? ¿Puede bajar? Sí, sí, sí. Baje. Sí, sí. Baje. Sí, sí. Baje. No, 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 no. Por favor. Sí, sí.
tarde. De fuego. A la 1, a las 2 y a la... Bona nit, us tornem a saludar. Us tornem a saludar des del Bord Centre de Cultura i Memòria. Continuem en directe quan acaba de finalitzar Ander, un espectacle coproduït per Circòlica, al Bord Centre de Cultura i Memòria i Andersir, i que posteriorment formarà també part de la cartellera del Circs de Nadal. Es podrà veure els dies 21 i 22 de desembre i del 27 al 30 de desembre. Hem pogut gaudir d'aquest món subterrani. Els espectadors han pogut descobrir l'arquitectura de les parades de metro a través de videoart i les projeccions que es fusionaven amb números de malabars, acrobàcia i antipodisme. Un espectacle dirigit per Emilio Sánchez Alessi, Premi Circòlica al millor número de circ 2017. Hem pogut veure a dalt de l'escenari a diferents artistes, el mateix Emiliano Sánchez, amb malabars amb masses, el clown Nicolás Benincasa, Fernando Pose, amb malabars de rebot, Fernando Melqui i Leti García, acrobàcia mà a mà, Antònia González, antipodisme, i Marta R a la corda aèria. Aquest muntatge, com us dèiem, el podreu tornar a veure, si voleu, en directe, aquí al Centre Cultural del Bord, al Centre Cultura i Memòria, durant aquests dies de Nadal, fins al 30 de desembre. I ara, tot seguit, començarà l'acte de lliurament dels premis, presentat aquest any per Ton Montaner. Uns premis, recordem, organitzats per la revista Circòlica, amb Vicent Llorca al capdavant, i que compta amb la implicació de la Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA i la col·laboració de la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona i la Diputació de Barcelona. Aquest any, un total de 44 propostes són les que opten als guardons, 11 guardons, 11 categories. Alguns dels premis, però, 3, no tenen nominacions, es donen directament. Són el Premi de Votació Popular, de Trajectòria i el Premi Especial. Un dels premis més destacats és el Gran Premi BBVA, que atorga la Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA i consisteix en una gira per diverses ciutats catalanes valorada en 20.000 euros. Doncs sembla que està a punt de començar aquest acte de lliurament.
Recordem que el jurat està format aquest any per la pallassa Pepa Plana, per Cristina Cazorla, que és actriu i gestora cultural, per l'artista Ignasi Gil, Jordina Blanys, la gestora Sònia Martínez i el fotògraf Manel Sala Ulls, a més del periodista Marcel Barrera i Lola Casademont. Molt benvinguts als premis a la nit de Circòlica, la nostra revista de circ. Aquest any és la 9a edició. Estem celebrant la 9a edició i els 250 anys de naixement del circ. En aquest local, en aquest lloc, en aquest espai per la memòria, al Mercat del Born. Comencem! Premi Circòlica al millor número de circ. Els nominats al millor número de circ són En perill d'extinció, Les verticals, d'Aurora Caja. Josafat, la perxa xinesa i els equilibris, de la companyia Passa Barret. Milovati, el quadrant aeri de la companyia Voel. La corda llisa, de Rebecca Spiegel. Entrega el premi La Fira de Circ al carrer de la Bisbal d'Empordà. Bona nit. La Fira de Circ de la Bisbal d'Empordà patrocina aquest premi al millor número de circ, convidant a la companyia a participar en la propera edició de la Fira. I el jurat ha decidit que aquest 2008, per la seva bona tècnica, per les seves ganes de volar i ser lliures, perquè no es posen límits i perquè han triat una tècnica de circ molt física, dura i difícil, guanya el premi al millor número de circ la companyia Voel pel seu número de quadre aeri. Aquest premi millor número de circ se l'emporta la companyia Voel, formada per Jordi Serra, exalumne d'acrobàcia a l'Escola de Circ Rogelio Rivel i a la SAC de Bèlgica, i Debbie Cobos, especialitzada en tècniques aèries. La parella va actuar a l'espectacle Invisibles de l'Ateneu Popular de Nou Barris, presentant un número de quadre aeri on parlaven d'un dels desitjos més perseguits de l'home, volar. Pugen a l'escenari per rebre els guardons. El número és un exercici d'autosuperació sense límits, on els dos artistes ens recorden que sempre pots anar més amunt. Bravo, bravo, bravo. Ser o no ser? Aquesta és la qüestió. Què és més noble per l'esperit? Sofrir les fletxes i els flagells de l'ultratjant fortuna o armat, abrandar-se contra un mar d'obstacles i oposant-s'hi, finir-los, morir, dormir. Fer bolos o no fer bolos? Aquesta és la qüestió. Què és més noble per l'esperit? Fer bolos mal pagats, malviure, esperant que un dia et reconeixeran i et faràs ric i viuràs bé?
o amb energia atacar el sistema, trepitjar tothom, pujar, i amb el teu art aconseguir recanviar el món i que tothom sigui feliç. Morir, dormir. Premi Circòlica al millor espectacle de pallassos. Els nominats al millor espectacle de pallassos són Bricks, de la companyia Cirque Crash. Cartoon Toilet, de El Niño del Retrete. Rojo, de Mireia Miracle Clown. Setup, de Los Barlú. The Best of the Worst, de Javier Ariza. Entrega el premi la Fàbrica de Creació de les Arts en Viu, l'Estruc de Sabadell. Molt bé. La Fàbrica de Creació de les Arts en Viu de l'Estruc de Sabadell ofereix una residència de creació a la vela i poder exhibir el treball de l'artista dins la seva programació. I el jurat ha decidit que aquest 2018, per les seves acrobàcies, equilibris i 1000 tècniques al terra i sobre una corda, però sobretot perquè converteixen una vulgar deixalleria plena d'andròmines en un espai ocupat pel bon humor. Pel seu excel·lent i molt meritori treball de pallasso dels 4 protagonistes. Guanya el premi al millor espectacle de pallassos Bricks, de Cirque Crash. Bricks, muntatge per a tots els públics de circ i clown, ambientat en una deixalleria. 4 personatges mostren el joc de poders i creen situacions extremes que comporten un fort component tècnic, físic i musical. Un espectacle on s'hi pot gaudir d'acrobàcies i equilibris sobre una escala i un cable, entre d'altres tècniques. La companyia Cirque Crash està formada per Luc Lucario, a la barra fixa i acrobàcia, Yves Chevalier, cable fluix, Pol Casademunt, escala acrobàtica, i Pol Jubany, música, tots dirigits en aquest espectacle per Luis Loco Brusca. En nom de la companyia, moltes gràcies i se'n va cap a Mataró. Au. Soc una escenografia. Soc la llum. Soc el vestuari. Soc la direcció. Soc una part. Premi Circòlica Especial. Entrega el premi la Botiga del Circ i Malabars Papallona Circus Arts Shop de Barcelona. Hola, bona nit. La botiga de Malabars i Circ Papallona Circus patrocina aquest premi convidant el guanyador a participar dins de la programació anual de circ que organitza amb el col·lectiu Encircant el Barri de Barcelona. I el jurat ha decidit que aquest 2018 n'hi ha de petites, n'hi ha de grans i n'hi ha de no tan grans. No són pilotes. De què parlem? D'un joc. Doncs per haver convertit amb elegància i molta finesa un joc d'infància en una disciplina de circ i haver-ho fet amb tanta fantasia i en un espectacle màgic i únic, guanya el premi especial Penélope i Aquiles pel Senyor de les Baldufes. Doncs el Senyor de les Baldufes guanya el Premi Circòlica Especial. Es tracta d'un espectacle de circ basat en la tècnica de llançament de baldufes de diferents mides.
El senyor de les baldufes, que és Pablo Potonjac, arriba sempre de llocs desconeguts per captivar amb el seu misteri i presentar-nos aquest univers que ha creat, on cada joguina té vida pròpia en un món únic, delirant i molt proper als espectadors. Gràcies. De moment els agraïments estan sent força breus. I continuem amb el show del presentador Ton Muntaner. Premi Circòlica a la trajectòria. Entrega el premi Marcel Barrera com a representant del jurat dels Premis Circòlica. Aquest any composat per Cristina Cazorla, Manel Sala, Jordina Blanc, Ignasi Gil, Sònia Martínez, Lola Casademont i Pepa Plana. Hola, bona nit a tothom. Durant més de mig segle, dalt dels escenaris ha actuat en circs, teatres, festivals al carrer i en nombrosos platós de televisió, aconseguint una gran popularitat pels seus insòlits números de llits a claus, perforacions i números amb foc, i també amb encanteri de serps, entre d'altres exercicis de faquirisme. Pels seus 54 anys de carrera ininterromputs i pel seu treball únic en el panorama de les arts escèniques a Catalunya, guanya el premi a la millor trajectòria Fakir Kirman. Doncs Fakir Kirman guanya aquest premi 2018 a la millor trajectòria. El veterà artista Josep Miret, també conegut com l'Home Volcà, s'emporta aquesta primera edició d'aquest premi a la millor trajectòria. Són 54 anys de carrera, nascut a Cornellà de Llobregat el 1946. Durant aquest més de mig segle, dalt dels escenaris, Fakir Kirman ha actuat en circs, teatres, festivals i al carrer, aconseguint una gran popularitat pels seus insòlits números de llits de claus i perforacions. De veritat, fa 50 anys no hauria dit mai que em donguessin una ampolla de vi, un trofeig i un quadre. Això sí, el que vull fer és dedicar aquest trofeig a la meva família, pels anys que m'ha aguantat, que avui estic aquí i avui estic allà, i la família de vegades s'ha quedat a casa. Vull dir que li dedico a la família aquest trofeig, aquest premi i a l'ampolla de vi també. Vinga, gràcies. Ja! I seguim amb els premis, i seguim endavant, i anem donant, i anem fent... Premi Circòlica a la millor companyia o artista emergent. Els nominats a la millor companyia o artista emergent són Cia 3, Cia Boel, de la Persiana Circ, Daniel Blasco Marcos, Maldimar, Mireia Miracle Clown. Entrega el premi a la revista digital d'arts escèniques Teatralnet.
A veure, la revista digital d'Arts Escèniques Teatralnet patrocina aquest premi oferint la producció audiovisual d'un vídeo promocional per l'artista premiat. De moment. I el jurat ha decidit que aquest 2018, per haver estrenat el seu primer espectacle en solitari i per la prometedora recerca que fa del seu elegant i curiós personatge, guanya el premi al millor artista emergent Mireia Miracle Clown. Protagonista amb l'Andra Rivera a l'espectacle Iceberg, Mireia Miracle l'any passat va estrenar Rojo, el seu primer treball en solitari. L'artista es mou entre el clown i el teatre gestual i els últims mesos ha participat en nombrosos festivals, entre ells el Festival Internacional de Pallassos de Cornellà o el Circaire de Mallorca, aconseguint una important projecció. Bueno. Muchísimas gracias, ya que pues voy a dedicar este premio a mi madre y a todas las madres del mundo por insistir siempre en que hiciera lo que me gustara y lo que me hacía feliz. Esa es nuestra labor como madres. Gracias, mamá, porque disfruto de mi trabajo. ¡Gracias! No t'aguanto més, ja t'ho he dit. És que no et suporto. I saps què? Me'n vaig. Oh, ja l'he dit, no l'aguanto, me'n vaig, adeu. No te'n vagis, no. Oh, m'ha deixat. Necessito alguna cosa per oblidar. Ja no me'n recordo d'ella. Crec que li donaré una altra oportunitat. Em mereix una altra oportunitat. Li diré que l'estimo. Li diré que l'estimo. És ell. És ella. Et puc fer un petó? Sí. En fi. Ai. Premi Circòlica a la millor iniciativa per la projecció del circ. Els nominats a la millor iniciativa per la projecció del circ són Carpa Revolució de Sant Pere de Ribes, Escola de Teatre i Circ d'Amposta, Exposició Papers de Circ de Ramon Caroli, Festival Gira Circ, Mur de la companyia FIA 3. Entrega el premi l'Associació de Professionals de Circ de Catalunya. Hola. L'Associació de Professionals de Circ de Catalunya aporta, en concepte d'ajut i reconeixement, la quantitat de 1.000 euros a la millor iniciativa per la projecció del circ a Catalunya. I el jurat ha decidit que aquest 2018, per la seva batalla diària, per la seva passió constant, per mantenir en solitari un projecte durant 10 anys, perquè dona la importància que es mereix al patrimoni de circ, perquè petits espais poden visualitzar la grandesa del circ, guanya el premi a la millor iniciativa per a la projecció del circ, l'exposició
Papers de circ, de Ramon Caroli. La mostra Papers de circ té una clara vocació de compartir i divulgar la història del circ a Catalunya. Els últims anys s'ha vist 26 cops en festivals, centres cívics, museus i biblioteques. L'objectiu és crear vincles culturals del circ cap al públic. L'exposició inclou quadres, llibres, segells, postals, cartells, joguines, maquetes i desplegables. Bona nit a tots i a totes. Ara ja fa molts anys, ja més de 36, que vaig decidir començar a anar sobre rodes. I quan vaig començar, el meu millor amic va ser els llibres de circ. Això em va fer una passió de continuar i el projecte Papers de circ és una altra manera d'aproximar el circ i saber d'on venim i cap a on anem. Sobretot aquest premi el dedico als que escriuen sobre circ. En Sebastià Gas, en Jordi Elias, el Ramon Beck, el Jordi Jané, tota una sèrie de gent que deixen amb el paper la nostra història. Visca el circ! Ara ve el Premi de Votació Popular. Aquell que el guanyi és el més famós. I és que molt ha actuat i té molts amics i s'ho ha currat amb el mòbil i els dits. Ara sense sobre, que ja està donat, una persona molt noble, Joan Moll, qui ha guanyat. Un gran artista, infatigable creador, i un rei de la pista, increïble lluitador. Vine cap aquí, que et vull abraçar, un honor per mi poder-te'l donar. I aquí s'acaba aquesta cançó, tant si t'agrada com si no. Doncs ara és el torn del Premi de Votació Popular. No hi havia nominats. Es dona directament a Moix Jordana per Mr. Alred, un premi que han votat professionals del circ, periodistes i aficionats. Gràcies, Ton. Un honor que em donessis tu el premi. Una altra abraçada, sisplau. I que aquest any ha batut rècord de participació, ha rebut 1.038 vots. Bé, gràcies a tots els amics que tenim, hem aconseguit aquest premi, també a la gent que ens ha vingut a veure, programadors i professionals, no només amics. Un amic m'ho va dir, aquest premi qui el guanya, qui té més amics? I vaig dir, home, no crec. Hi ha companyies que són 4 i jo crec que sumen més amics que jo sol, però bueno, igual tinc molts amics i soc molt afortunat. El premi li vull dedicar a la meva filla Arlet, que és qui dona nom a l'espectacle, i també al personatge de l'espectacle, a la Carla, a tot l'equip de Mr. Alred. Creiem que estem fent un bon treball i visca el circ i fins una altra. Gràcies. Mr. Alred és un espectacle familiar de circ clàssic amb dosis de contemporaneïtat que gira al voltant d'un personatge excèntric. Està dirigit per Jordi Girabal. Música.
Quan jo era petit, no hi havia res. Quantes coses té ell, teatre. Oh. Premi Circòlica al millor espectacle de circ de carpa. Entrega el premi al Centre Cultural de Terrassa. Aquesta categoria, el circ de carpa, tampoc competeix amb més nominats. Es donarà directament a un espectacle de circ de carpa que s'ha estrenat recentment. El Centre Cultural Terrassa premia l'espectacle guanyador d'aquesta categoria amb la contractació de l'espectacle dins la programació artística de la propera temporada. Podria quedar desert, sí, però potser serà un altre any. El jurat ha decidit que aquest any 2018, per una estètica ben treballada i pel seu impacte visual, també per haver fet realitat un nou projecte de circ itinerant i tenir el coratge de fer-ho dins d'una carpa, guanya el premi al millor espectacle de circ de carpa, Balada de tardor, de Teatro Nelle Folklore. Balada de tardor és un espectacle multidisciplinar que uneix teatre d'ombres, mim, acrobàcia aèria i clown. S'hi barreja la força del circ, l'espontaneïtat del teatre de carrer i la poesia del teatre gestual. Els personatges són personatges passatgers d'una barca que naveguen el temps i està formada aquesta companyia per Helena Fres, Marta Finazzi, Mateo Mazzei y Nicolás Benincasa. Muchas gracias por este reconocimiento y ojalá podáis ver muy pronto nuestra propia carpa aquí en Barcelona. Así que crucemos los dedos y de vernos muy pronto en nuestra propia carpa. Muchas gracias. Ara, canviant de registre, com he anat fent tota la nit, passem a una cosa més poètica. La vaca suïssa de Pere IV per reivindicar el no és no. Que encara no he acabat. Quan jo m'esmerço en una causa justa, com Montell sóc adusta i arrogant. Prou! S'ha acabat! Aneu al got avant, bos i galleda i tamboret de fusta. La meva sang no peix la noia flaca, ni s'amistança amb el cafè pudent. Vos no sou qui per grapejar una vaca, ni un àngel que baixés expressament. Encara us resta la indefensa cabra, que sempre ha tingut l'ànima d'esclau. A mi no em muny ni qui s'acosti amb sabre. Tinc banyes i escometo com un brau. Doncs ja ho veieu. He pres el determini, l'he bramolat per comes i fondals, i no espereu que me'n desencamini la llepolia d'un manat d'alfals. Que jo mateixa, si no fos tan llega, en lletra clara contaria el fet. Temps era temps, hi hagué una vaca cega. Jo sóc la vaca de la mala llet. Premi Circòlica al millor espectacle de circ de carrer. Els nominats al millor espectacle de circ de carrer són Antes es mejor, de Javier Ariza. El senyor de les baldufes, de la companyia Penélope i Aquiles. Flow Papagayo, de Mumúsic Circus. Coselí, de Capicúa Circ. Rojo, de Mireia Miracle Clown. Entrega el premi la Fira Mediterrània de Manresa. Bona nit a tothom. La Fira Mediterrània de Manresa patrocina aquest premi al millor espectacle de circ de carrer, convidant a la companyia guardonada a participar a la propera edició de la Fira Mediterrània. I el jurat ha decidit que aquest 2018, per la seva excepcional originalitat de principi a final, perquè desperta un somriure d'orella a orella, per l'harmònica fusió de la música amb el circ, per la manera fresca i diferent de fer participar el públic, per amables jocs als quals ens convida a participar, per la unió dels artistes amb la gent, perquè flueix, flueix i flueix i flueix. Guanya el premi millor espectacle de carrer Flow Papagayo de Mumúsic Circus.
El premi se'n va per al nou espectacle de Mumúsic Circus, coproduït per la Mostra d'Igualada i Fira Tàrrega. Flow Papagayo és un muntatge que des de l'inici sorprèn i ens porta per camins inesperats i per passatges on no hi ha res preparat. Està interpretat per Marçal Calvet, Clara Poch i Marta Camufi. Como ya lo podéis ver, yo no soy ni Clara ni Marçal, soy Dafne. Vale? Clara i Marçal els estan veient tots perquè estan actualment de gira a Bèlgica, però gràcies al directe amb les xarxes ara estan veient què està passant, així que bravo, hem guanyat. Queremos agradecer a toda la gente que han participado en esta nueva creación, desde los participantes hasta coproductores, hasta instituciones. Y esperemos que los premios Circalia puedan dar mucha vista al circo en las salas y en la calle. Gracias. Molt bé. I ara que ens hem posat serios, hem canviat de registre, seguim amb la gala, ara més formals, i seguim amb un... Ai, aquest noi ho fa molt bé, Què, segueixes o no? Premi Circòlica al millor espectacle de sala. Els nominats al millor espectacle de circ de sala són Balada de tardor, de Teatro Nelle Foglie. Josafat, de la companyia Passa Barret. Mur, de la companyia CIA 3. Entrega el premi l'Agència de Comunicació Comèdia. Bona nit. L'Agència de Comunicació Comèdia vol premiar l'espectacle guanyador d'aquesta categoria amb un servei de consultoria i assessorament o una campanya de comunicació per la difusió del seu espectacle. I el jurat ha decidit que aquest 2018, per les emocions que desperta, per un resultat 100% professional, per un esforç immens, per una superació diària, per una meravellosa aventura i per una integració que commou, guanya el premi al millor espectacle de circ de sala Mur, de la companyia El Cub. Doncs Mur, de la companyia CIA 3, guanya aquest Circòlica millor circ de sala. És un espectacle sobre la superació dels límits físics i mentals que protagonitzen persones amb diferents capacitats. Dirigit per Nacho Flores, intervenen artistes de circ vermut i de circ bombeta. Companyia formada per persones amb diferents capacitats. Todos los que estamos aquí se lo merecen los capacitados. Y lo de Barcelona, nada. Moltes gràcies, tothom! Jo, gràcies, la meva popeta avui per això, per fi, gràcies per haver agafat la Namur, per la menja mig, per això quasi que no era tu, la menja mig, i a mi l'Aquil, i també la menja mig, això que sí, i ja està. Que ho dedica a tots els seus amics i que moltes gràcies. Y también no se merece un premio, no, merece una bolsa y más cosas. Fins amunt! Jo també vull el meu moment de glòria, igual que ells, igual que totes i cada una de vosaltres, i llavors també vull parlar. Moltes i moltes gràcies per aquest premi. Estem molt contentes i sobretot estem molt contentes de que no sigui una cosa que ens feliciten per la part social o per la part d'integració, sinó que és molt guai que sigui el millor espectacle de circ de sala, perquè teníem moltes ganes de fer un projecte així, que no fos un projecte de circ d'inclusió, sinó que fos un espectacle de circ. I
A la meva mare li agradava molt, a la meva iaia també, però sembla que està reconegut una mica més enllà i això és molt guai. Recordem que el Circ Bombeta es va iniciar com a taller de circ inclusiu i dels tallers de l'Ateneu Popular Nou Barris. Quan tinc un micro m'agrada. Volem aprofitar estar aquí per agrair a tothom que ha estat passat per el projecte del Circ Bombeta i pel Mur, a l'Espai de Circ Cronopis, a Can Fogueroles, a la Fundació Maresme, al Taller Idees, a tots els teatres que han donat l'oportunitat de poder veure Mur, de programar-lo i poder veure Mur. I abans d'acabar també, com a grup, volíem expressar el nostre malestar una mica amb que la majoria de coses socials i coses culturals com aquesta nit tan guapa que es fa avui vinguin patrocinades i subvencionades per entitats bancàries que el que fan és estar-se aquí a rentar-se la cara. I si s'estan rentant la cara, un moment, perdó, si s'estan rentant la cara és perquè la tenen bruta. I si la tenen bruta és perquè fan fora a la gent de casa, desnonen gent de casa seva, inverteixen en armament. I jo voldria expressar què passaria si tots aquests milions d'euros que inverteixen en armament els posessin en cultura. Quants espectacles com els que hem vist avui, quantes nits de circ podríem fer, i no ho acabo d'entendre com pot ser una humanitat i una societat que no pugui percebre, o sigui, que pugui percebre que ens surt més a compte invertir en armament que invertir en cultura. I això no m'entra al cap perquè no m'entra al cap. I això, l'ho dit, moltes i moltes gràcies. Salut! Mira. Vale, ens fan fora. A mi me da molt guapa, és guapa ella. Gràcies. Vale, suficient. Sí, bubón, sí. Gran Premi BBVA Circòlica. Els nominats al Gran Premi BBVA Circòlica són Balada de tardor, de Teatro Nelle Foglie. Flow Papagayo, de Momúsic Circus. Josafat, de la companyia Passabarret. Mur, de la companyia CIA 3. Entrega el premi la Fundació Antigues Caixes Catalanes, el BBVA CX i Circòlica. Hola, molt bona nit a tots. A mi, abans de donar aquest últim premi de la nit, m'agradaria presentar el presentador, el Tom Montaner.
Un fort aplaudiment per ell. I abans de donar pas a l'últim premi de la nit, recordar les paraules que ha dit el Ton. Aquest any és molt especial pel circ. Són els 250 anys de l'aparició del circ modern, de la mà de Philip Astley. És la 9ª edició dels Premis Circòlica. També és un aniversari dels 15 anys des que jo vaig conèixer el circ i des que editem la revista de circ Circòlica, que dona nom a aquests premis. També és un aniversari perquè és una 5a edició d'aquest premi gràcies a la implicació de la Fundació Antigues Caixes Catalanes i el BBVA. Tots els diners no se'n van a armament, alguns diners es queden aquí en cultura i es queden aquí en circ, i no tot sols per rentar la cara, sinó per donar-nos la possibilitat de veure aquest espectacle i de poder, com ara explicaran els meus companys, de poder veure espectacles programats per Catalunya. Xavier, com vulguis. Molt bona nit. La Fundació Antigues Caixes Catalanes, BBVA CX i Circòlica volen contribuir al suport, al reconeixement i a la difusió del circ català amb la implicació en l'organització dels premis. I amb aquest gran premi BBVA Circòlica valorat amb 20.000 euros per facilitar la contractació de l'espectacle premiat per diferents ciutats de Catalunya. Ei, no està fàcil això, I el jurat ha decidit que aquest 2018, pel seu atreviment, per haver arriscat, perquè han obert un camí inexplorat i ho han fet amb un espectacle que emociona, perquè han unit la literatura catalana amb el circ i perquè han fet la proesa de versionar un clàssic de l'escriptor Prudenci Bertrana en un espectacle de circ. Guanya el 5è Gran Premi BBVA Circòlica de Circ l'espectacle Josafat per la companyia Passapebret. Doncs el 5è Gran Premi BBVA Circòlica de Circ se l'emporta aquest any Josafat, de la companyia Passapebret, una adaptació en clau de circ de la clàssica novel·la modernista de Prudenci Bertrana, donant com a resultat un relat obert a un públic familiar. La companyia de balls Passapebret està formada per Oriol Llop, que és portor, i Maria Cabanyero, que és àgil. Aquest premi l'atorga la Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA, i com han comentat fa uns moments, la companyia guanyadora realitzarà durant el 2019 una gira per diverses ciutats catalanes valorada en 20.000 euros. Per primera vegada s'han nominat companyies en aquesta categoria i han competit 4 companyies. Dir-vos que per nosaltres ens fa molta trampera haver fet una adaptació al circ d'una obra literària, un clàssic, Josafat de Prudenci Bertrana, i per això el primer agraïment és per Prudenci Bertrana, ja no hi és, però sí, gràcies, això va per ell. I dir-vos també un altre agraïment pel David Sancho, dic el teu cognom, David, perquè ell és el culpable que això passés i juntament amb ell, la Dèlia Batet, que tampoc ha pogut estar aquí, que està a punt de tenir una criatura, han estat darrere fent la producció d'aquest espectacle. També felicitats a l'Adriana Svarstein, que és el director, tampoc ha pogut estar avui aquí i ens ha guiat d'una manera fantàstica amb aquest projecte. A la Maria Cabanyero i al Guillermo Cides per ser els companys de viatge. La Laia, que no sé per què no ha pujat, que està allí, la Laia Estrada. Vine cap aquí, fes el favor, que almenys surts a la foto. La Laia Estrada havia de sortir també en aquest espectacle, però una lesió la va apartar. I un aplaudiment molt fort perquè aguantar una lesió és molt difícil. Va per tu també. I també un agraïment pel Juri Plana, que ens ha il·luminat, i al Jordi Gómez, que ens ha fet tota la sonografia. I a títol personal, no sé que vosaltres vulgueu dir alguna cosa, també fer un agraïment a la meva família, la Sílvia i la Mariona, que estan aquí, i el Quim,
perquè sense ells no hagués pogut arribar fins on he arribat. Moltes gràcies. Esperem fer molts josefats. Aquest guardó, el premi que atorga la Fundació d'Antigues Caixes Catalanes i BBVA, el Gran Premi BBVA Circòlica, té com a objectiu donar suport al circ, incentivar la creativitat de les companyies i reforçar la seva professionalització. Demanem a tots els artistes premiats que tornin a pujar a l'escenari per fer la fotografia de grup. Per I finalitzar la abans de gala... marxar, des de la revista Circòlica, organitzadora d'aquests premis, volem donar les gràcies i agrair el treball i l'esforç de tot l'equip que ha fet possible aquesta nit. Els tècnics de llum i so, els grans artistes i músics que hem pogut veure i sentir, i a tot el gran equip de Circòlica. Agraïm a Per les finalitzar la gala es farà la tradicional foto de família amb tots els guardonats i guardonades. Uns premis que aquest 2018 han quedat molt repartits. Pràcticament tots els nominats n'han rebut algun guardó. Repassem els guanyadors i guanyadores: Companyia Boel, Companyia Circ Crash, El Senyor de les Baldufes, Mireia Miracle, Clown, Moi Jordana, Teatro Nelle Folie, Músic Circus, Companyia C3, Passa Barret, Ramon Caroli i el Fakir Kirman com a Premi Trajectòria. Us recordem, abans d'acomiadar-nos, que Under, Història sota terra, l'espectacle que ha iniciat i ha inaugurat aquesta nit de circ, ha estat l'estrena aquí al Bor Centre de Cultura i Memòria, podrà tornar-se a veure els propers dies, fins al 30 de desembre, aquí, en aquestes festes de Nadal. Moltes gràcies per seguir-nos en aquest programa especial fet per la xarxa. Animeu-vos a veure més circ, hi ha una gran quantitat de companyies i artistes, com heu vist, al nostre país, amb espectacles de molta qualitat. De part de tot l'equip que ha fet possible aquest programa, bones festes i feliç any nou!